Moltíssimes gràcies, ministra, presidenta, diputat. Vull començar expressant la meva satisfacció per estar aquí per tres motius almenys. Un, perquè estic convençut de que la LOMLOE és una llei amb una gran potencialitat transformadora i modernitzadora del nostre sistema educatiu. Segon, perquè estem aquí, a la seu de la Diputació, en l'àmbit local, i en l'àmbit local en Barcelona, que realment té un compromís que s'ha manifestat tantes vegades amb l'educació i amb la millora de l'educació. I en tercer lloc, perquè se'm demana que faci alguns comentaris molt breus sobre el nou model de currículum que està servint com a referència per a l'elaboració dels reals decrets d'ensenyament mínims i també després ha de servir pels currículums que elaboraran les administracions educatives en competències. Jo seré molt breu i aprofitaré la magnífica presentació de la ministra, assenyalant alguns dels aspectes que tenen a veure justament en els temes més curriculars. El nou model de currículum té com a eix vertebrador l'aprofundir l'enfocament competencial. Realment l'enfocament competencial no és nou, és a dir, ja apareixia a la LOE, però tots sabem que sovint ha tingut dificultats per aterrar realment en els centres i molts cops també en les aules. Llavors, aquest aprofundiment de l'enfocament competencial no vol dir només més competències, vol dir contemplar d'una altra manera les competències en el que són els components i l'estructura del currículum i també les seves conseqüències perquè sigui possible portar-lo a la pràctica, fer-lo aterrar en els centres i en les aules. Alguns tips, alguns titulars d'aquests canvis que suposen al mateix temps un aprofundiment de l'enfocament curricular, però també un cert replantejament d'aquest enfocament competencial són els següents. En primer lloc, s'ha assenyalat, la ministra, i crec que realment és l'element fonamental del nou model, és el prendre consciència que les competències no són una finalitat en si mateixa. La finalitat educativa no són les competències. La finalitat educativa són els desafiaments que l'adquisició i el desenvolupament d'aquestes competències ha de permetre afrontar a totes les persones en el segle XXI. És a dir, desafiaments que, per altra banda, estan recollits i explicats i hem assumit a partir de l'educació, de l'Agenda 2030 i dels objectius del desenvolupament sostenible, diguem-ne, com per exemple s'ha esmentat l'acceptar i enfrontar la incertesa i la complexitat. Les competències són importants en la mesura en què ajuden a afrontar aquesta incertesa i realment a actuar i a manejar-la d'una manera eficient. I així podríem dir-ho en relació al consum responsable, al cuidat del mitjà ambient, a la valoració de la diversitat personal i cultural i a tants altres desafiaments que tenim davant. I això porta, des del punt de vista del currículum, a incorporar un element fonamental, que és el perfil de sortida de l'alumne i l'alumne. El perfil de sortida de l'alumnat és el referent fonamental per treballar les competències, perquè és el que pot permetre realment connectar i ajudar a que l'alumnat connecti el que aprèn a les escoles i als instituts amb el que li passa i fa en la vida quotidiana i el que el preocupa. Per tant, aquest és el primer canvi important. Segon canvi important que proposa el model, jo diria, és té a veure també amb un altre tema que sovint és molt discutit, perquè els enfocaments competencials sovint es plantegen envoltats de polèmica sobre si això implica abandonar els continguts disciplinars o no. Res més lluny de la realitat. El ministre ho assenyalava amb tota la raó. És a dir, per afrontar aquests desafiaments no fan falta només les competències clau de la Unió Europea. Fan falta coneixements específics de les diferents àrees i matèries. Per tant, aquesta articulació de les competències amb els continguts disciplinars, que pensem que ha estat un dels obstacles fonamentals perquè l'enfocament competencial hagi calat entre molts sectors del professorat, és una altra de les novetats del model de currículum que es proposa. Tercer punt,
molt important també, un enfocament competencial. És absolutament incompatible amb uns currículums sobrecarregats i sobredimensionats com els que tenim actualment. És a dir, els coneixements disciplinars són importants, però no perquè ho diuen les disciplines, sinó perquè són necessaris per poder adquirir i desenvolupar les competències que han de permetre afrontar aquests desafiaments del segle XXI. Per tant, diguem, hi ha que diferenciar molt clarament tot el que són aquells coneixements disciplinars que són imprescindibles per poder desenvolupar aquestes competències i adquirir-les, d'aquests altres coneixements disciplinars que és molt interessant poder adquirir, però que si no s'adquireixen tots els mateixos, no passa res, perquè uns poden adquirir més uns i uns altres poden adquirir i aprofundir i ampliar més uns altres. Això porta a una idea que també es plasma en el currículum amb la diferència entre aprenentatges essencials, bàsics, imprescindibles, i aquells aprenentatges, diguem-ne, que quants més se'n puguin fer, millor, però que no tothom té per què fer els mateixos aprenentatges. I això es porta al darrer punt que jo volia assenyalar com fonamental, que és el de l'autonomia dels centres. L'enfocament competencial, deia, és incompatible amb uns currículums sobrecarregats, però l'enfocament competencial és incompatible amb uns centres educatius que no tenen un ample marge d'autonomia, perquè l'ample marge d'autonomia és fonamental per que tots els centres garanteixen, perquè ho han de garantir, que tot l'alumnat accedeix a aquells aprenentatges bàsics, imprescindibles, essencials, i al mateix temps se li pugui oferir quants més aprenentatges d'aquests altres, que són molt desitjables, però que no tenen per què ser els mateixos per tots, millor. I això només es pot fer si hi ha centres que tenen marge d'autonomia per adequar la seva actuació a lo que és el perfil, els interessos i les opcions de l'alumnat, perquè això vol dir personalitzar l'aprenentatge. Personalitzar l'aprenentatge vol dir intentar que tot l'alumnat arribi quan més lluny millor amb l'explotació dels seus talents, de les seves expectatives, de la satisfacció de les seves necessitats, però també l'assoliment dels seus objectius. I per això fa falta que els centres tinguin autonomia curricular, per poder, diguem-ne, ampliar, introduir nous continguts en funció del perfil de l'alumnat, garantint, això sí, per suposat, perquè recordem-ho com és fonamental, el que tothom pugui assolir els aprenentatges bàsics essencials. En altres termes, la personalització de l'aprenentatge i l'autonomia dels centres és fonamental perquè és l'única manera per garantir, des d'una perspectiva competencial, des d'una perspectiva curricular, després hi ha altres factors, però des d'una perspectiva curricular és fonamental per garantir l'equitat i l'excel·lència a la que es feia referència abans la ministra en la seva intervenció, és a dir, per millorar la qualitat de l'educació. Una altra cosa, diguem-ne, és, i amb això acabo, que tot aquest plantejament implica que un cop estiguin fets els currículums i els decrets de mínim i després els currículums respectant, diguem-ne, aquestes idees directrius, les administracions garanteixin que es creen les condicions per poder desenvolupar, diguem-ne, aquesta potencialitat que inclourà els currículums elaborats d'acord amb aquest model. Vol dir, diguem-ne, condicions de formació, condicions d'equipament, condicions de ràtios, condicions de temps. Un enfocament competencial implica temps de coordinació, temps de planificació que el professorat ha de tenir, temps per establir lligams amb els altres contextos i agents educatius de l'entorn en l'àmbit local i més enllà de l'àmbit local. I això requereix, diguem-ne, jo m'alegro molt de sentir la notícia, jo l'havia escoltada, diguem-ne, de l'aportació de fons europeus i que s'aniran destinats a educació, perquè si és important tenir uns currículums que vagin en aquesta línia per modernitzar el sistema, és tan important o més que després, un cop tinguem això, es puguin garantir les condicions i es puguen mantenir durant un temps aquestes condicions perquè aquesta potencialitat de modernització i de transformació d'aquest nou currículum es faci realitat i arribi realment als centres i a les aules. Res més, gràcies.
Soc la Pilar Gargallo, la presidenta de la Federació de Moviments de Renovació Pedagògica de Catalunya. M'agradaria preguntar sobre si, tenint en compte l'aposta que fa la nova llei per un nou enfocament competencial del currículum, quins creus que seran els punts forts d'una major autonomia curricular de centre, així com una major apertura dels centres a l'entorn que estableix la nova llei, la LOMLOE. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, Pilar. Com deia, al final jo crec que l'autonomia és una condició realment sine qua non per poder portar a la pràctica i per aconseguir que realment l'enfocament competencial arribi a les aules i no sigui només i sempre a base d'un esforç extra del professorat que vol portar a la pràctica aquest enfocament competencial. Jo crec que és bàsic i fonamental, entre altres raons, diguem-ne per dues, que assenyalaré. Una es que tots els desafiaments, todos los desafíos estos a los que hemos aludido, son desafíos que tienen siempre una vertiente global, pero que tienen también una vertiente local. Y la única manera realmente de conseguir que los alumnos y alumnas dejen de ver aquello que aprenden o que se intenta que aprendan en las escuelas y en los institutos y la manera como se les ayuda o se les intenta ayudar a que lo aprendan en las escuelas y en los institutos no esté tan alejado de lo que hacen, cómo lo hacen, de lo que les sucede, de lo que les ocupa y les preocupa, digamos, fuera, es mediante una autonomía de centros que realmente permite hacer este vínculo. Este es quizá otro de los problemas que están en el origen de las dificultades que se han constatado para poder llevar a la práctica el enfoque competencial. El enfoque competencial, las competencias claves son claves, pero son claves en todos los contextos. Y el alumno, las personas, la alumna, cuando aprendemos en un contexto. Y si queremos vincular lo que aprendemos con nuestra realidad, eso se ha de poder hacer y solo se puede hacer en el ámbito, digamos, del contexto comunitario y local de los centros educativos. Por tanto, yo creo que este aspecto es absolutamente fundamental. El segundo tiene que ver con otro elemento importante de eso que en psicología del aprendizaje y en psicología de la educación llamamos la nueva ecología del aprendizaje. Y es que hoy en día, cada vez más, muchos aprendizajes importantes desde el punto de vista cultural ya no tienen lugar en la escuela y en los institutos o solo en las escuelas y en los institutos, sino que tienen lugar muchas veces en otros contextos de actividad, digamos, donde se aprenden cosas y contenidos y se desarrollan competencias muy valorados socialmente. Siempre se ha aprendido fuera, pero la diferencia es que quizá antes no estaba tan valorado algunos de estos aprendizajes como ahora. La única manera de hacer estas conexiones, de conectar lo que se aprende fuera con lo que se aprende dentro, de utilizar lo que se aprende fuera para aprender lo que se quiere promover como aprendizaje dentro, para promover fuera, seguir aprendiendo lo que se intenta que aprendan dentro, digamos, para generar intereses que vayan más allá de las paredes y de los límites de la escuela. La autonomía curricular es absolutamente fundamental. Me temo que podría seguir, pero yo entiendo que estas dos razones son más que suficientes entiendo, Pilar, para responder a la pregunta que nos planteabas. Gracias.